Santiago Bernabéu. Avui tindrem l'oportunitat de tornar a veure íntegrament el 0-5 del Barça al Santiago Bernabéu, un partit que va presentar aquestes alineacions. Al Madrid va jugar García, Ramon, Morgado, Rubiñán, Pirri, Benito, Foco, Aguilar, Velázquez, Amancio, Netzer i Macanás. Pel Futbol Club Barcelona, Mora, Rifé, Torres, Costas de la Cruz, Juan Carlos, Reixac, Asensi, Cruyff, Sotil i Marcial. Recordem que l'entrenador del Barça era aleshores el senyor Marinus Michels. Quan comença el partit, l'entrenador del Madrid era en aquella ocasió Luis Molovni, que feia un parell de jornades havia substituït a Miguel Muñoz després de 14 temporades al càrrec. Continua Reixac amb aquesta pilota, la juga ara cap a Marcial. Marcial se'n va de Netzer, que l'ha deixat assegut a terra. Asensi, gol, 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 gol. Gol d'Asensi, gol d'Asensi, després d'una jugada esplèndida de Marcial, que ha deixat clavat assegut a terra Netzer, la centrada al primer pal i la rematada precisa de Juan Manuel Asensi, convertint l'1-0 favorable al Barcelona. Juga Sotil. Sotil combinant amb Cruyff. Cruyff a l'interior de l'àrea, retalla dels contraris, Cruyff, fotria, Cruyff, gol, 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 gol de Cruyff, en una genial jugada individual de l'astre holandès. Vegin com s'ha de fet de tres jugadors del Madrid, i amb la cama esquerra Johan Cruyff, després de rebre la passada de Sotil, als 38 minuts acaba de fer el 0-2 favorable. El Madrid fins ara impotent, no té recursos per posar en perill el Barcelona. Aquest és Benito. Pilota per Asensi. Continua Asensi. Retalla Asensi, amaga Asensi, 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 gol, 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 gol. Ara sí, el 0-3 puja el marcador després d'una esplèndida jugada individual de Juan Manuel Asensi, que ha deixat anar en aquesta ocasió, sí, la seva cama bona, l'esquerra, per marcar en aquesta segona meitat, concretament en el minut 53 de partit, el 0-3. Perfecta la jugada de Juan Manuel Asensi. Ja dèiem que el Madrid se'l veia impotent davant. Recordem que també la primera part li ha estat un gol anul·lat al Barcelona. Fa una passada llarga Cruyff cap a Juan Carlos, incorporat a l'atac per la banda dreta. Juan Carlos mira a fer la centrada. Juan Carlos que s'entra. Gol, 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 gol! Juan Carlos ha sorprès amb una centrada, xut de vaselina. El porter García Ramón mirava cap a l'esquerra, buscant la incorporació d'algun company, però la seva centrada, xut, finalment ha sorprès esplèndidament en el que, sens dubte, podem considerar millor gol de la nit. Es disposa Cruyff a fer efectiu el llançament d'aquesta falta. La centrada de Cruyff, la rematada, Sotil, gol, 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 gol! El cinquè, el cinquè, el cinquè, l'acaba de marcar de cap Sotil. Aprofitant la centrada de Johan Cruyff, lliure completament de marcatge, Sotil ha fet el 0-5, el cop de cap completament sol com un mussol. Sotil als 70 minuts marca el cinquè gol del Barça. Quina nit, senyores i senyors. Avui el Barça ha tornat a fer una demostració de futbol. Aquesta màquina en què s'ha convertit l'equip de Marinus Michels. Quan hem entrat ja en temps de descompte i en el present instant, que Orrantia no ha volgut allargar més el partit i ha acabat amb la victòria ja esmentada.